Ja és a l'estudi, Pau Font, comunicador i formador tecnològic, professor de videojocs, apps i director del sector d'audiovisuals de formació professional de Jesuïtes Educació. A Twitter el trobem com @Pau_Font. Pau, què tal? Molt bon dia. Bon dia. Doncs fa pocs dies la megacompanyia aeronàutica i aeroespacial Airbus, us sona, Sí. d'origen francès, va fer una prova d'enlairament amb un nou aparell que porta temps desenvolupant. Fins aquí, doncs, d'acord, no té massa notícia. Es tracta del Vahana, que és un taxi-dron. Taxi-dron. Sí, no és un dron així petit de joguina, parlem d'un dron de la mida d'un helicòpter petit, en què cap una persona. Llavors, la prova en si no ha estat molt espectacular perquè ha durat menys d'un minut i han aixecat aquest dron 5 metres i ha tornat a baixar, que dius, home, bueno, per Airbus, una gent que es dedica a fer avions i coets 5 metres. no és molt, no? No Però per seria ells ha sigut massa, un gran èxit perquè van confirmant un camí que estan explorant, no? Quin és aquest camí? Ells han fet la prova, hi ha vídeos a internet, ho podeu mirar, si busqueu taxi dron d'Airbus ho trobareu, que una persona, un usuari amb un mòbil demana un taxi dron amb un punt geogràfic, arriba, puja, diu ok i el porta a lloc. Clar, dius, home, això ja és més sèrio. Per l'aire, parlem. Evidentment, quan veieu l'helicòpter aquest, jo dic helicòpter, perdoneu, però és un dron, però és com, no sé, com una cosa d'una pel·lícula així, com de Matrix, una cosa molt, molt espectacular, i evidentment no condueixes ni fas res i et porta, no? I fins aquí dius, bé, doncs tecnològicament no em sembla tan innovador. El que passa que els que parlem fa temps dels cotxes voladors sempre ens trobem el mateix problema, que diem, bueno, i com regularem el trànsit aeri? Com es fa això, jo sempre penso el mateix, dic, no és un problema tecnològic, ja hi ha aparells que s'aixequen i s'enlairen i volen, i això no hi ha problema, i cotxes amfibis i cotxes que volen i que van per terra. Tot això ja hi és, però clar, un cop siguem allà dalt que no hi ha senyals de trànsit, què fotrem? Aquest és el problema que hi ha perquè no tinguem cotxes voladors, a part del preu, a part del que vulguis, però és bàsicament un tema cívic. Això el reglament de circulació no... D'entrada no serviria. I després, com indiques, vull dir, les senyals a l'aire, a veure, és complicat. El soroll, el cel és molt gran, el soroll, la intimitat, vull dir, la intromissió de l'espai aeri d'una altra persona, vull dir, els carrers i les cases estan delimitats amb tanques i portes i stops, però per l'aire no hi ha res, no? No hi ha semàfors. Jo crec que és el principal problema perquè això no es pugui fer, no? Però aquesta gent ha fet una cosa que dius, ostres, clar, tampoc era tan complicat de pensar. L'helicòpter aquest, el dron, té un GPS que t'indica on vull anar aquí, doncs et porta, no? I llavors ell va tota l'estona mirant, oi que els cotxes ja van autònoms i condueixen sols alguns, doncs els helicòpters aquests també, i van mirant si hi ha un ocell, desvien el seu camí i tornen a recuperar-lo per anar on et duien. Si troben un altre vehicle com aquest, quan n'hi hagi més, doncs també entre ells es veuran, es parlaran, diguéssim, es comunicaran i s'apartaran l'un de l'altre. No hi hagi intromissions. Parlem d'una circulació a una alçada baixa, vull dir, no competim amb els avions comercials que estan a 8 o 10.000 metres, em sembla. Seria més a nivell d'helicòpters, per entendre'ns, no? Sí, i que vagin baix. Jo, pel que he vist als vídeos, és una alçada, sí, no hi entenc, però que amb els helicòpters... Home, això estaria bé amb un embús, no? Que el cotxe es pogués aixecar i digués... Com? Home, un cotxe que va per terra, que el troba un embús, digués, bueno, doncs el cotxe puja i... Això ho faríem tots, Estaria 8 a baix, un embús. Ens trobaríem tots a dalt. Sí. No, però el que és més curiós, és que sembla una solució interessant i així, però, esclar, de moment n'hi ha pocs a l'aire, inexistent, no? Però quan n'hi hagin molts també funcionarà, però poder serà lent. En fi, jo crec que hi arribarem, que ho veurem, Vull dir, no ho veig tan llunyà, això, Cal destacar que hi ha un problema, que és a on s'enlairen i aterren aquests aparells. Perquè, esclar, no podem... Ell li dius, GPS, porta'm aquí! Bueno, i si allà hi ha un parc amb nens jugant, baixarà un helicòpter amb hèlices... Saps què vull dir? No pot ser. No pots entrar per la finestra, t'expulsarà i tirarà per la finestra d'una casa. Sí, o és casa d'algú, perquè ell ho troba com una adreça... No. Llavors hi ha una cosa que s'han inventat aquesta gent que es diuen vertiports. Que són com heliport d'helicòpter, però vertiports entenc de vertical, perquè aquest aparell s'aixeca verticalment, no? I per tant en seran punts oficials, diguéssim, on podran aterrar aquests tipus d'aparells. No ho sé, no sé si és molt enllà o molt present, però ells ja ho han provat. I si veieu el vídeo, a mi no em sembla tan futurista. No, és molt real, ens estem tornant d'una manera. Veig una persona amb un helicòpter autònom
I no m'impressiona dir, no, de dir, bueno, doncs no ho veig allunyar, evidentment és car i tot plegat, però escolta, són 4 dies i més gent i tot plegat, vull dir que, en fi, els helicòpters aquests dels drons, taxis, som-hi. Doncs ja sabeu que hi ha la possibilitat de poder parlar amb alguns aparells com els mòbils, perquè facin coses per nosaltres, ja sigui buscar una adreça a Google Maps o un lloc per anar a sopar o crear una cita al calendari. Això la gent que té iPhone n'hi diem Siri i els que no tenen altres sistemes, però diguéssim que podem parlar, podem comunicar-nos per veu amb els dispositius, val? Certament, la gent que parlem castellà i català, sobretot català, és difícil, perquè el reconeixement de veu és precari. O sigui, ho fan tot en anglès perquè són els creadors i allà està més desenvolupat, s'entén més, i amb altres llengües, o si més no aquestes que us comento, costa més de que t'entengui, però ho has de dir superbé, que al final dius, home, no és còmode. Jo vull dir-li com li diria a la meva parella o un amic. No vull vocalitzar com si estigués fent un anunci. Saps què vull dir? Perquè al final, si no t'entén, no t'he entendido. Dius, bueno, escolta'm, hem d'anar per feina, no? Però en tot cas, això fa 10 anys era ficció. O sigui, poder parlar amb un mòbil, recordeu, o fa 15, quan van sortir els primers telèfons, no smartphones, diguéssim, que amb prou feines podíem veure arxius multimèdia, que es deia, ara podem parlar i ens diuen coses, no? Clar, això anirà avançant. Ara estem entrant en una era, que ja fa pocs anys que hem entrat, que és, l'heu sentit a parlar, l'internet de les coses, Internet of Things. És un clàssic del mobile, ja al seu moment va ser. Això, per cert, el mobile, hem d'anunciar una cosa, no? Sí, home, no, en fi, 4 Years From Now. El 4 Years From Now, que és un esdeveniment paral·lel, i serem segurament, no? Ens veurem allà i podem fer el programa més llei tot. En fi, doncs, l'internet de les coses és el fet de que els objectes estiguin connectats, els objectes van medint coses, tenen sensors i van donant informació. Això fins ara, el teu mòbil sap, per exemple, per posicionament on ets. Això ho tenim. Però n'hi ha pocs de mòbils, en fons. Un o un i mig per persona. Però aparells connectats, al final, casa nostra, tindrem 10, 15, 20, 50, 100 aparells que aniran recollint dades. I on anirà, això, aquestes dades? Exacte. Doncs això és el Big Data, és l'Internet of Things. Els aparells generaran molta més informació que nosaltres. Sí, sabran si he fet 2 torrades habitualment. Exacte, sí. Seria un primer nivell. Però n'hi ha de més interessants, com per exemple que et medeixi el sucre i et digui que estàs malalt o que qualsevol cosa, no? Això estaria bé, quan vas obrir la nevera, que et digués compte que estàs ja... Tot això ja comença a existir. Arribarà un moment que, quin serà el negoci? Ser capaços de gestionar això el més ràpid possible. Què em faig amb aquestes dades, no? En tot cas, doncs, no és una notícia que ha sortit, que és una reflexió que ha fet la directora de Google a Espanya, que es diu Fuencisla Clemares, no la conec, però un nom ben interessant, doncs planteja que el futur de la comunicació com la que estem fent nosaltres, els mitjans de comunicació han d'anar canviant. Ho dic perquè si vols ser pioner, igual ho pots proposar a direcció, però s'ha de començar a personalitzar. Vosaltres recordeu Minority Report, la pel·lícula, en què el Tom Cruise, quan passeja per la ciutat, els anuncis li personalitzen el missatge, que li diuen, senyor, no me recordo Connor, es diu, no sé com, ja tiene el nuevo tal... O sigui, ell sap el que tu tens, els anuncis, i et parlen a tu com a individu, no? Doncs una mica els mitjans haurem d'anar cap aquí, no? La informació generalista, no tant, vull dir, de notícies generalistes, sinó el fet de per tothom, no servirà. Cada dia escoltem més podcasts personalitzats i tal, val? Doncs hem d'anar cap aquí, ja veurem com, Un altre dia t'ho explicaré, com ho hem de fer això. Però en tot cas, estem avançant cap a els missatges de veu, sí, les ordres de veu, combinat amb que hi ha una cosa que és l'aprenentatge de les màquines. Sí. Això un dia en vam parlar. O sigui, les màquines, avui les estem programant, no sé si som rucs nosaltres, les estem programant perquè aprenguin elles. I estan aprenent. Per exemple, el traductor de Google... Està aprenent. Com més fa, més aprèn. I estem d'acord que fa uns anys i dèiem, ho fa fatal la traducció, i cada vegada ho fa millor. I dius, no, és que hi ha un senyor que ho va millorant. No, es va acumulant informació. Ell mateix... ell o ella, no sé si és masculí o femení, el traductor de Google, però va fent-ho, va aprenent i cada vegada més acurat. Formació contínua. Sí, hem de vigilar que al final no ens governin a nosaltres, no? Potser algun dia diran, no ens aporten res. Algun dia diran, calleu, humans, ara parlem nosaltres, no? Vinga, som-hi.
Doncs, per sort, la ciència avança molt. Això és bo, i ens permet, en molts casos, gaudir de descobriments mèdics o científics diversos que ens milloren la vida o ens curen d'enfermetats o el que sigui, no? Tractaments o el que sigui. Per tant, que la ciència avanci d'entrada és bo, però també depèn de nosaltres. També es va inventar la bomba atòmica, no? Sí, bueno, l'ús que en fem, no? Sí, tot i que em sembla que no la van inventar per matar gent, sinó que van reconvertir les fórmules en matança, no? No ho domino. En tot cas, tot el que hem anat fent, doncs els humans som aquells qui decidim si en fem bon o mal ús. Això ho hem dit moltes vegades i passa amb la tele, i diem, la tele no és dolenta, com la fem servir? Bé, doncs per aquí vaig. Hi ha una cosa que ens està afectant i que ens afectarà, jo crec que més, i que per mi és molt preocupant, que són els deepfakes. Deepfakes? Què són això? Els deepfakes, deep és profund, en anglès, i fake és mentida, no? Diguéssim que seria profundament fals, deepfake, i alguns pensareu, bueno, són les notícies falses, tal. No, és més greu que això. Encara més. És més greu. Mireu, potser alguns ja ho heu vist pel YouTube o altres plataformes. Són aquells vídeos en què hi ha gent, a partir d'uns programes, d'un software que hi ha, que envien la cara del personatge del vídeo d'una forma molt real i molt creïble, que estem arribant a punts en què ens pot enganyar. Hi ha un vídeo molt conegut d'un discurs de la Hillary Clinton amb la cara del Trump. Que dius, home, és un home i una dona. Ja es veu. Sí, es veu. Però n'he vist d'altres que ja no es veu. Discursos de l'Obama, etc. Llavors, clar, què passa? Podrà arribar un moment que estarem veient vídeos que parla un personatge famós, Això d'entrades, ara us explicaré per què. Dient coses que no ha dit. I ens ho creurem als nostres ulls. Perquè ho estarem veient. Això com ho fan? Mireu, ha avançat tant la tècnica o les tècniques de reconeixement facial dels llavis, dels ulls, de les expressions, la realitat virtual, tot això, que som capaços de començar a generar patrons per poder després reproduir vídeos d'aquests. O sigui, m'explico. Per exemple, l'Obama, l'agafo perquè és un personatge molt conegut. L'Obama ha fet tantíssims discursos i surten tants vídeos, és a dir, ho faig jo, que surto a 3 vídeos, no té gràcia, però aquest senyor que surt a milers de vídeos... Hi ha molt material. Si tu agafes amb un software que han creat, amb diversos softwares, i vas, com t'ho diria, estudiant visualment com mou la boca, els llavis, els ulls i tot, al final agafes un patró, perquè aquest senyor, com tots nosaltres, parlem d'una manera, vocalitzem d'una manera. La A sempre la diem obrint la boca d'una manera, movem els ulls quan ens enfadem o quan ens estranyem, tenim una expressió facial sempre la mateixa, diguéssim, m'enteneu, no? O comuna, no? Què fan aquest software? Analitzen milers de vídeos de l'Obama i treuen un patró. A partir d'aquí agafant trossets de vídeo, diguéssim, de cares, poden reproduir fent play, perquè ens entenguem, ho estic explicant una mica barruerament, però què fan? Tornen a muntar un vídeo sumant diferents expressions, com fa l'APM, una mica, que fan aquells jocs aquests programes humorístics en què fan bromes, que es veu molt que és trampa. Aquesta gent... Saben afinar una mica més, no? Bastant més. Que hi ha vídeos que són falsos, d'aquí ve la paraula fake, deepfake, que és falsament profund, diguéssim, o profundament fals, perdó, en què t'ho asseguro que tu creus que allò és real. Clar, això què vol dir? Què està passant? Sabeu què està passant? Què? Doncs hi ha hagut problemes, Hi ha hagut problemes amb això, perquè això és un programa que et pots baixar tu, si vols, No, és una estona, vull dir, has d'agafar... No és inaccessible, digues. No, hi ha milers de descàrregues ja, No diré ni quin és, perquè no ho feu, però si ho podeu fer. Clar, què vol dir? Requereix un procés llarg, d'analitzar les cares, i és substituir tots aquests frames, aquestes imatges de la cara de l'Obama per la meva. Clar, amb una sola foto meva no faig, però si me'n faig moltes fent expressions com fa aquella, les podem arribar a substituir. Si es fa molt bé, es pot fer supercreïble. I pot colar molt bé. Què està passant? Ja hi ha vídeos falsos de gent que diu coses, fins i tot denúncies, perquè s'han creat, per exemple, vídeos pornogràfics amb cares de famosos, cosa que és molt greu, evidentment, per la privacitat d'aquesta gent i per tot el d'allò. Per tant, estem entrant en un món que dius, home, ja ens costava creure'ns algunes notícies, però és que ara un vídeo no em pot enganyar.
A veure, un vídeo ja sabem que podem fer pel·lícules i ficció. Sí. Però, home... Sí, però... I ja, si ho veiem, ara que tot el dia mirem internet, veurem un vídeo d'un famós que explicarà no sé què, que li han fet dir allò, i ens ho creurem. Sí. És molt preocupant, eh? Sí. De fet, començaran a haver-hi, entenc, delictes com suplantació d'identitat virtual. O sigui, és el fet de dir, no, vostè el que va fer és crear... Bueno, és tot un món, diguéssim, no és per espantar, però això ho tenim a la cantonada. I, de fet, ja hi ha sistemes en què jo em puc posar un sistema de reconeixement facial, que em miri la meva cara, i el meu llavi, la meva boca i els meus ulls els copia a temps real amb la cara de l'Obama. I llavors jo, si moc la boca de l'Obama. Això ja existeix, Llavors, esclar, si ho fem per riure, vale, però si ho fem per, per fer delicte, és una mica problemàtic, En fi, així és el nostre món, així l'hem creat, tu. Som-hi. Bé, doncs, algunes persones tenen o tenim, jo no gaire, de desitjar bon dia al matí per WhatsApp, per exemple. Dius, ei, bon dia, tal. Això ho fem, però no sé, la meva deducció pel que conec la gent que m'envolta, ho fem si realment ens volem comunicar amb aquella persona. O sigui, o és la nostra parella o algú molt proper, o si no, fins i tot ni així. O sigui, si diem, bon dia, ei, quedem després, o sigui, és per alguna cosa, no dius bon dia i prou. Normalment, Normalment no. La meva visió. I fins aquí, doncs, bueno, perfecte, ens saludem el bon dia, no hi ha cap mal a fer-ho, no? Doncs resulta que a la Índia, això és molt, molt costum fer-ho. No ho sabia. Certament, aquesta notícia m'ha obert els ulls, diguéssim. No ho sabia. És molt, molt... O sigui, tothom, a primera hora del matí o al matí, desitja el bon dia a altres persones. No a una, a vàries. Dius, bueno, doncs escolta, molt macos, són educats, s'estimen molt, no hi veig problema. Cap problema, no? Bé, doncs sí que hi ha un problema. Quin problema hi ha? Hi ha un col·lapse brutal als dispositius mòbils i al WhatsApp. O sigui, penseu que a la Índia són 1.300 milions de persones. Hosti, això és gent, És molta gent, 1.300 milions, Vull dir, Espanya, que som 50, no? Sí. Vull dir, són molts milions, 1.300. Bé, doncs, suposo que no tots tenen mòbil, però molts sí, i no tots ho fan a la mateixa hora, però molts sí. I, esclar, està passant que hi ha una dada que diu que un terç dels mòbils de la Índia, un terç, estan saturats d'espai d'emmagatzematge, perquè... Un terç? Un terç. Jo no sé si també és que tenen dispositius no d'última generació, no sé, ho desconec una mica, però entenc que sí, i se'ls omplen de seguida. Això està suposant un problema molt bèstia, però és un estudi, això, Un terç dels mòbils estan saturats. I WhatsApp està tenint molts problemes amb els seus servidors per poder atendre aquesta gran demanda de bon dies. O sigui, la gent es diu bon dia. Clar, si són 700 milions de persones dient bon dia al mateix minut o al mateix moment, què vol dir? A veure, si és una frase i és text, no hi ha problema, però si fas una imatge, un gif, saludar, un tal, que ocupa una mica... Fas la foto, no? Fas la foto i envies, i no una persona. Val? Perquè penseu una cosa, mireu, fa un exemple. Per Cap d'Any, a l'últim Cap d'Any, a la Índia, 1.300 milions de persones, el WhatsApp va caure perquè van enviar 20.000 milions de missatges, 20.000 milions de missatges en el moment del Cap d'Any. Són 1.300 milions. Si van enviar 20.000 missatges, vol dir que cadascun envia 20. Així, molt ràpid. És molt, 20. Per dir bon any. Bueno, no sé, és molt, no sé, cadascú que faci el que vulgui, però són molts, no? En tot cas, va caure WhatsApp per Nadal, per Cap d'Any. Per tant, està suposant un problema brutal a la Índia, una tradició tan inofensiva... Que aparentment no té més problema, no? I tan bonica com desitjar el bon dia, està suposant mal de caps forts a la indústria del mòbil i a WhatsApp, no? Que, evidentment, doncs, hi deu haver posat remei o el que sigui, no? Però és molt curiós perquè dius... Per Cap d'Any ho puc arribar a entendre, però aquí també ens passa una mica, però cada dia pel bon dia ho trobo una mica exagerat, no? I què fas, llavors, amb això? Clar, bueno, no ho sé, han d'ampliar, diguéssim, tots els sistemes... No, dir-los que no diguin bon dia. No, home, no. Clar, és que això és una tradició. És que és més, es veu que ha declarat, el primer ministre de la Índia ha declarat que ell també ho fa. Que ell diu bon dia a altres governants del món.
Qui això? Qui? El president de la Índia, diguéssim, el primer ministre, perdoneu, no ho sé. O sigui, el que mana més a la Índia, diguéssim, desitja bon dia, no sé, poder el Trump, poder els altres, que deuen flipar, perdoneu, Però al fons penses... Aquí confessarem un secret. Al Matí Ràdio 4, en el xat d'equip, ho fem per mecanisme de control, diguéssim. Perquè tots esteu a puesto, diguéssim. Bueno, que ningú s'ha dormit, diguéssim. Perquè si algú no respon a aquelles hores de la matinada, tingui un cert marge de... Aneu molt d'hora, és el mínim que us podeu dir. I llavors per això sí que diem bon dia, normalment. O hola, depèn del dia de l'estat d'ànim que tinguis. No, està bé. Però vaja, no és... Clar, dir-se bon dia per dir-se bon dia, no? No sé, jo ja no em fico... I què ho fas a tots els contactes? Clar, això és el que vaig. Si fan tants missatges és que ho fan a molts, no a un. Deu ser és un costum... Multiplica tota la gent que deu tenir mòbil i WhatsApp per tanta gent. Són costums, diguéssim, tradicions, costums que no deixaran de fer perquè hi ha mòbils. No, clar. Però, esclar, ningú s'ho havia plantejat, que això seria un problema, i ara ho és. En fi, així estem. Ara aquí fem-ho, també aquí no fem gaire, fem-ho. Fem-ho, no. Encara que no ens aixequem a les 3 del matí com vosaltres, doncs els que anem més tard també ens podem dir bon dia, no? Ara a la Índia, com se'ls acudeixi dir bona nit, llavors sí que ja... Ja està. Això desconec si ho fan. O sigui, els xinesos comencessin a fer-ho, també, no? És curiós, perquè aquests grans països amb tant volum, allò que diem, no, si els xinesos saltessin tots a l'hora, no sé què, ho fem de broma, però com tots els indis diguin bon dia, es col·lapsa WhatsApp. Vull dir, a veure, cuidado, alerta. Doncs, escolta'm, moltíssimes gràcies, Pau. Molt bé, fins la propera. El Fòries From Now serà el 28 de febrer, amb les dates, doncs.